El 2013 no va bé, no va bé en activitat econòmica general, ni va bé en termes d'ocupació, ni en termes de quantitat d'ocupació. El 2014 els nivells d'atur continuen amb xifres d'escàndol, s'ha seguit destruint ocupació, i el 2013 la qualitat de la poca ocupació que s'ha creat ha estat una qualitat molt precària, bàsicament contractació temporal, a temps parcial, molta rotativitat, per tant, diguéssim, estem malament en termes d'activitat econòmica. Certament els sectors exportadors han funcionat, però allò que no depèn del mercat internacional, allò que no podem col·locar en el mercat internacional, el que hem de col·locar en el mercat intern, la demanda interna està sota mínims. Perquè la reforma laboral ha fet créixer l'atur, la reforma laboral ha estat la responsable de la baixada dels salaris d'una part molt important dels treballadors i les treballadores del país, la reforma laboral és la que en aquests moments impedeix que desenes de milers de treballadors i de treballadores de casa nostra no tinguin un conveni col·lectiu i estiguin entrant amb la normativa laboral baixa. El govern de l'Estat promou una reforma de les pensions intentant fer creure que es poden rebaixar 33.000 milions de despesa i no rebaixar o congelar les pensions. És com si no supéssim, com si els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país no sabéssim sumar, restar, multiplicar o dividir. És evident que si hi ha una reforma que preveu una rebaixa de 33.000 milions d'euros, doncs és una reforma que afectarà negativament els pensionistes actuals i els pensionistes futurs. Aquesta reforma trenca definitivament el pacte de Toledo. Comencem un treball a fons, amb les organitzacions que composen la plataforma Prou Retallades, amb més organitzacions que hem d'anar confluint amb la mobilització per tal de el mes de novembre, doncs ja ho veurem en quina modalitat, però en tot cas avançar cap a una gran mobilització de rebuig a aquestes polítiques que no ens porten enlloc, o ens porten a un lloc que no és el que diuen que anirem i que no és el que volem, que és més atur, que és més precarietat pels joves, que és més poder adquisitiu pels ciutadans i les ciutadanes, en definitiva, més misèria i menys serveis.